La qual cosa és competència plenària la seva modificació. En el ple de mes de gener es va aprovar la modificació de les taxes d'ocupació del reformat mercat municipal, així com també el seu nou reglament. Aquest estableix la gestió directa de l'Ajuntament de Cardedeu i inclou normatives en àmbits com les reformes de contractació, els horaris o els mecanismes de seguretat. Unanimitat. Per tant, queda aprovat. Carles Guinart, d'Iniciativa per Catalunya Verds, va proposar mantenir el programa temporal de protecció per desocupació i inserció, el PRODI. Aquest programa finalitzarà al febrer. De tota manera, aquests últims dies i avui específicament, des del govern de l'Estat es diu que no es prorroga el PRODI, però que es substitueix per un altre programa que té certes semblances i que està vinculat a la formació de persones aturades. Comentar als companys del PSC que aquest possible altre sistema tindria unes característiques molt diferents del PRODI. El PRODI eren per 6 mesos, tothom que tenia les condicions i les característiques marcades, que eren prou limitades, podia tenir la garantia de rebre'l, i això ara que s'està ara gestant, però que no tenim clar, serà primer d'un import inferior al PRODI, que ja era prou baix, i després estarà sotmès a la capacitat de caixa de l'Estat, per tant no hi ha cap tipus de garantia que això realment es pugui arribar a cobrar, i per últim recordar que el PRODI també estava lligat a mesures de formació. Des de la candidatura d'Unitat Popular es va presentar la moció per donar suport a la proposició de llei contra el sobreendeutament familiar i personal per poder modificar la llei hipotecària. D'aquesta manera es volen evitar els desnonaments per motius econòmics. La moció va ser aprovada amb l'única abstenció del Partit Popular. Vots a favor de la proposta. I amb el mateix suport es va aprovar la moció en rebuig de la sentència del Tribunal Suprem contra la immersió lingüística a les escoles catalanes. Ha preguntat si hi havia una... Vots a favor, 5 vots a favor, abstencions, 3, 4 abstencions, vots en contra, 6 vots en contra. Per tant, no queda aprovada per no ser la majoria necessària.